Bona nit, a 30 i a 50 km per hora. Aquesta és la velocitat que s'ha marcat pels 3 radars que entraran en funcionament el 9 de desembre a Vic. El de l'era d'en Cellers, entre la comissaria dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana, s'ha limitat a 30 perquè és el punt més conflictiu. En canvi, els del carrer Torelló i l'Avinguda dels Països Catalans, que són vies de 4 carrils, multaran a tothom qui sobrepassi els 50 km per hora. Les sancions seran de 100 euros. Aquesta és la notícia que obre l'informatiu d'aquest divendres, però abans repassem altres titulars destacats de la jornada. Les obres del Mercat Municipal de Vic avancen i avui ja ha entrat la maquinària pesant per començar amb la demolició. La previsió és que els treballs s'estenguin durant uns quants dies, amb talls puntuals que afectaran a la mobilitat de la zona. Es compleixen 1000 dies des de l'escalada del conflicte a Ucraïna, una guerra que va començar el 2014 i que ha obligat a famílies senceres a marxar del seu país d'origen cercant una vida millor, com és el cas dels Lopatin, que han trobat a Sant Hipòlit la seva nova llar. Espinelves torna a engalanar-se a partir d'aquest cap de setmana amb motiu de la Fira de l'Avet. Des de demà i fins al pròxim cap de setmana, la vila espera donar la benvinguda a milers de visitants. S'ha preparat una extensa programació d'activitats per complementar la fira. Els radars de l'Avinguda dels Països Catalans, al carrer Torelló i a l'era d'en Cellers de Vic entraran en funcionament el 9 de desembre. Les velocitats estaran marcades a 50 km per hora en els dos primers traçats urbans i el de davant de la comissaria dels Mossos d'Esquadra s'ha marcat a 30. L'objectiu és millorar la seguretat en aquests 3 punts que es consideren conflictius pel que fa a la seguretat viària. Els radars de velocitat de Vic entraran en funcionament el proper dilluns 9 de desembre. Es van instal·lar el mes de juliol, però de moment encara no estaven operatius. Després de totes les proves pertinents, l'Ajuntament de Vic ha informat que durant la segona setmana de desembre començaran a multar els infractors que superin les velocitats marcades amb l'objectiu principal de garantir la seguretat viària dins la ciutat. El nivell d'accidents a la ciutat ens va augmentant any a any i, per tant, hem de prendre mesures. N'hem pres diverses, tenim el Delta Car, el cotxe que també passa multant, perquè molts dels accidents són o per excés de velocitat, per tant hi ha els radars en vies de doble carril, o per males visibilitzacions, per tant, cotxes mal aparcats que prohibeixen la visibilitat del vianant o de la persona que camina. Per tant, amb aquests 2 elements nosaltres volem erradicar i baixar molt aquest nivell d'accidentalitat que tenim a la ciutat. Els 3 radars són els únics que hi ha a Vic que multen per excedir la velocitat. Estan ubicats a l'Avinguda dels Països Catalans, al carrer Torelló i a l'era d'en Cellers, els que es consideren els 3 punts més conflictius de la ciutat. Són els únics radars de velocitat. Hi ha diferents càmeres que ens llegeixen lectures de matrícules i això, però aquests són els radars de velocitat. Tenim aquest instal·lat aquí, a l'Avinguda Països Catalans, que ens agafa els 4 carrils que tenim, de doble sentit, de doble circulació, i l'altre radar que també és en aquest sentit és a l'Avinguda del carrer Torelló, que també és una avinguda que es corre molt perquè hi ha doble carril, i en aquests 2 punts la velocitat màxima és 50. Això que ens quedi clar a tots és 50 i a partir de 51 s'activarà el radar. A diferència d'aquests 2, el tercer, el de l'era d'en Cellers, entre la comissaria dels Mossos i la Guàrdia Urbana, és a 30 km per hora. El radar que tenim ubicat just a davant de la comissaria dels Mossos d'Esquadra pel cantó de la comissaria de la Guàrdia Urbana és a 30. Per què? Perquè agafa el carril d'arribada a la ciutat, el que entres ja a la plaça del Mil·lenari, és un sol carril, tot i que s'uneix al carril que ens ve de baix al polígon, i allà és 30. I aquest sí que pensem que serà el més perillós de tots, perquè la gent estarem acostumats a venir de Torelló, a venir de Manlleu, per carreteres que es pot córrer més, però a la que entres a ciutat hem de baixar al peu del gas i hem d'arribar a velocitat 30. La inversió per la compra dels radars, les caixes i la instal·lació ha ascendit a prop de 20.000 euros, una partida que el consistori biguetà tenia reservada perquè aquesta, des de l'inici del mandat, ha estat una de les seves prioritats.
I ens quedem a Vic perquè aquest matí la maquinària pesant ha començat la demolició del mercat municipal. L'enderroc acabarà durant els pròxims dies, segons l'Ajuntament, i a partir de llavors es retirarà tota la runa. Amb els treballs en marxa hi poden haver talls de mobilitat a la zona, tot i que seran puntuals, sempre garantint la seguretat dels veïns i minimitzant les molèsties. Les primeres pedres del mercat municipal de Vic han començat a caure aquest divendres al matí. La maquinària pesant ha iniciat la demolició, amb la previsió que acabi durant els pròxims dies. Després de fer el buidatge de l'interior, recuperant els materials com vidres i metalls per reciclar-los, les feines d'enderroc s'estan desenvolupant en dues fases, a banda i banda de l'edifici. La màquina que hi està treballant té més capacitat, de manera que l'objectiu és que l'actuació avanci de pressa. El que procurarem és escurçar aquests terminis al màxim que puguem. Estem parlant de que en 3 setmanes podríem tenir tot això, tot l'edifici ja a terra. Si no hi ha res de nou i no hi haguessin imprevistos, potser inclús seria menys. I a partir d'aquí, un cop ja tinguem l'edifici tot enderrocat, llavors anirem carregant camions de runa i ens els anirem emportant. Ara per ara, amb aquesta màquina fem l'enderroc principal, quedarà una muntanya de runa i ja anirem omplint camions que s'emportaran tota la runa cap a la planta de triatge. Com ja vaig comentar als veïns també, el que hem procurat és que l'empresa de gestió de residus faci tot el triatge en planta, per evitar moure runa, generar pols i així també reduir sorolls pels veïns. La mobilitat quedarà afectada amb talls puntuals, sempre intentant garantir la seguretat dels vianants i veïns de la zona i reduir les molèsties. També, com veieu, la màquina té un braç molt més llarg, per tant, també tenim més marge d'arribar a llocs sense haver-hi d'acostar-hi la màquina. Sí que és cert que la precaució, el risc de l'enderroc, de caure desprendiments hi és, i aquí sí que serem prudents, vull dir, no posarem cap risc per reduir molèsties, és a dir, abans la seguretat i llavors reduir al màxim les molèsties. El Departament de Salut insisteix a desencallar el projecte de construcció del nou centre d'atenció primària que s'ha d'ubicar al solar del mercat municipal. Per això s'està treballant en la cessió de l'espai. Des de l'Ajuntament de Vic creuen que el nou CAP podria ser una realitat el 2026. Uns 230 militants d'Esquerra Republicana d'Osona i el Lluçanès estan cridats a participar aquest dissabte a la votació sobre qui ha de pilotar la nova etapa del partit en l'àmbit nacional. Hem parlat amb 3 polítics osonencs, un de cadascuna de les candidatures que opten a aquest lideratge. La meitat dels alcaldes i alcaldesses d'Osona i el Lluçanès que es van presentar amb les sigles d'Esquerra Republicana de Catalunya no tenen decidit o no volen fer públic a qui donaran suport demà en el Congrés del partit per decidir qui lidera la formació en l'àmbit nacional. A totes les candidatures, però, hi ha osonencs. Pep Mas, exregidor de Manlleu a Nova Esquerra Nacional, liderada per Xavier Godàs, Jordi Fàbrega, alcalde de Sant Pere, a Militància Decidim, encapçalada per Oriol Junqueras, i l'exregidor de Muntanyola, Toni Bou, per Foc Nou, amb Helena Solà al capdavant. Apel·lar a una manera de fer nova, a unes il·lusions noves, a unes idees noves i a unes vocacions noves, però sempre damunt d'uns principis republicans dels quals no ens en podem desmarcar. La honestedat, humilitat, esforç, treball, honradesa. Per altra banda, totes les seccions locals, totes s'han de sentir escoltades i ateses. No volem tornar a sentir que el territori no ha estat atès per part de l'executiva. No hem d'agafar un actiu com pot ser Oriol Junqueras, que continua sent un actiu polític i així de coneixement per part de la població, de capacitat política, i llançar-lo a la paperera de la història del partit. Costa molt construir lideratges al nostre país i Catalunya té una mala virtut des d'aquest punt de vista, que els lideratges sembla que els esgotem de seguida, no? Proclamarem la independència en 2 dies? No, això no, però que hem perdut el nord respecte a aquest tema. Hi ha gent que se'ns ha passat davant, que ens ensenya més estelades que nosaltres. I som un partit republicà amb el que això indica, amb el que això implica, repeteixo, honradesa, ètica, transparència, democràcia interna, no plans B, no fer coses que la dreta fa.
Dels militants que es manifesten públicament a Osona i a Lluçanès, majoritàriament ho faran a favor de Nova Esquerra Nacional. En tot cas, guanyi qui guanyi, apunten que cal remar junts a partir de l'endemà. Remarem juntes en el que és l'ideari polític i estatutari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Tindrà molta generositat entre uns i els altres, amb tothom, per remar i tirar endavant, i sobretot pel debat que et deia estratègic. I finalment, el tema de la independència nacional del país. L'independentisme s'ha de replantejar ell mateix, i no només Esquerra Republicana. Que jo penso que el cadàver el pot reanimar aquell que no hi ha estat i que el que vol és tirar endavant. Entre les dues comarques estan cridats a votar uns 230 militants d'Esquerra Republicana de Catalunya. Els Lopatina, com moltes altres famílies, van marxar el 2022 del seu país d'origen, Ucraïna, a causa del conflicte bèl·lic. Mai no s'haurien imaginat que a ells els tocaria viure una situació així, però quan va arribar el moment van haver de fer les maletes i cercar una nova llar. Gràcies a l'ONG Osona amb els nens van arribar a Catalunya i a Sant Hipòlit de Voltregà van aconseguir començar de zero. Ara ja ho consideren casa seva. El passat 2022, la vida d'aquesta família ucraïnesa, com la de moltes altres, va canviar per complet. Els Lopatina es van veure obligats a marxar del seu país d'origen quan el conflicte bèl·lic es va intensificar i les bombes provinents de Rússia van començar a caure sobre territori ucraïnès. Ells vivien a la capital i va ser l'ONG Osona amb els nens qui els va ajudar a arribar a Catalunya. Es van instal·lar un pis a Sant Hipòlit de Voltregà i des de llavors aquí és on han intentat reconstruir la seva vida. Entre bromes, la mare, l'Olena, diu que ara seria molt complicat tornar perquè els seus fills ja són més catalans que ucraïnesos. Si més temps portem aquí, més difícil canviar la vida. Per ara, aquest temps, no tenim tantes coses que deixa nosaltres, per exemple. Tot el que valorem molt al nostre país deixat. I una mica trista també jo, que els nens ara més catalans que ucraïnesos. Mirarem el temps, però ara jo espero que tornarem, però quasi cada any, i jo no sé ara, escola, ara ha canviat escola, tan difícil per tot canviar la vida cada vegada. Allà hi van deixar els pares i germans i esperen poder tornar-hi per visitar-los, encara que sigui només per uns dies. Jo espero que a primavera que ve, espero que quan agafo 2 setmanes de vacances per visitar. Jo espero, si tot va bé, a visitar-los. Sí, tenim moltes ganes. Les notícies que els arriben des d'Ucraïna els fan pensar que el conflicte no acabarà fàcilment i encara s'estendrà durant mesos, inclús anys. Les ucraïneses no crec que la guerra acaba ràpid. Normalment la gent entén que és aquest enemic és tan fort que és impossible guanyar per quants dies. El que tenen molt clar és que si Ucraïna acaba sent territori rus, ells no hi tornaran. No, i si aquesta territori ocuparà russos, no tornarem segur. Aquesta primavera farà 3 anys que van arribar a Catalunya fugint del conflicte i cercant una nova vida. Els Lopatina recorden amb nostàlgia Ucraïna i totes les persones que van deixar allà, però són conscients que tornar-hi a viure serà complicat i que ara Sant Hipòlit és casa seva. L'Associació de Persones amb Discapacitat Física d'Osona celebrarà aquest dissabte Divèrsia, una jornada de sensibilització oberta a tota la ciutadania. L'objectiu és donar a conèixer els projectes i recursos de l'entitat i promoure un món més equitatiu i inclusiu. Sota el nom Divèrsia, l'Associació de Persones amb Discapacitat Física d'Osona ha organitzat una jornada sensibilitzadora amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que se celebra cada 3 de desembre. L'objectiu és clar, donar a conèixer els projectes i recursos de l'entitat, així com promoure un món més inclusiu i equitatiu. El dia 3 de desembre és el Dia Internacional de la Discapacitat, llavors nosaltres dèiem de fer algun tipus de celebració sensibilitzadora, doncs el cap de setmana abans, perquè si no cau entre setmana, perquè vingués tothom, vam escollir aquest dissabte, que és el dia 30. Així, de 10 del matí a 2 del migdia, la plaça dels Màrtirs acollirà diverses activitats, com una tertúlia en directe on es presentarà l'ADFO i es donarà veu a testimonis de persones vinculades. També hi haurà un espectacle de dansa amb persones amb mobilitat reduïda, un espai de ràdio en directe o tallers per infants. Tenim
presentació de persones de l'ATFO, testimonis de la història de l'ATFO, tenim un espectacle de ball a càrrec d'en Carles Serratosa amb dones que tenen temes de mobilitat reduïda i tenim un concert dels Sixtus per acabar una mica la festa. En el marc del Diversia, ATFO presentarà el primer pis adaptat per persones amb discapacitat física de la comarca. Ja ha beneficiat a 2 persones, la Clara Macaya i en Nico Rivera, qui compartiran la seva experiència en la recerca i adaptació del pis. Fem una jornada que durarà de 10 a 2, d'acord, on hi haurà una barra solidària que servirà per poder emmoblar i adaptar el primer pis que fa l'ATFO, l'Associació de Diversitat Física d'Osona. Estem parlant de 2 persones que van amb cadira, per tant el que s'ha fet és anar a aquest pis amb elles, mirar on s'arribava, on no arribaven, primer vam fer un estudi del pis, llavors no hi ha res, per tant s'ha de buscar tot i s'ha de posar tot a mida, hi ha algun lavabo que sí que venen fets que potser hem de treure amb empara o no, o adaptar-ho, no? Posar nanses, tot això ho hem fet in situ amb les 2 persones que aniran a viure. Jo crec que és un superpàs, no? Que tinguem persones que, fixem-nos que no s'independitzen, no perquè no vulguin, sinó perquè no els deixem. És a dir, la recerca d'un pis perquè pugui entrar una persona amb cadira, per exemple, amb mobilitat reduïda, és molt difícil. És que només estem preparats per la gent perfecta, no? És a dir, sembla una societat només, no és diversa, és una societat per uns. Costa també trobar que la immobiliària, o sigui, que tothom estigui alineat en voler oferir un pis i deixar que s'hagin de fer adaptacions. Potser hi ha gent que no vol que foradem, potser hi ha gent que simplement no vol. Potser hi ha gent que té una visió d'una persona amb diversitat física que no és. Una adaptació que, sumada al fet d'adquirir mobiliari nou, és una inversió important. És per això que l'ATFO ha engegat una campanya de micromecenatge per finançar-ho a través d'internet. De fet, dissabte serà quan la campanya tindrà més pes. I és que als gots de la barra hi haurà un codi QR que derivarà a la web per fer les donacions. Sí, tu simplement canvies la pàgina de landing. El Club Futbol Voltregà celebra aquesta temporada el seu centenari i ho fa amb la gespa artificial renovada. La que hi havia fins fa uns mesos es va plantar el 2010 i l'estat de les darreres temporades no era òptim, segons deien des del consistori i el club. Aprofitant el canvi de gespa, s'ha tingut en compte la nova normativa d'eliminar el cautxú. També s'ha fet un canvi d'il·luminació per LED que ajuda a l'estalvi d'energia i s'ha renovat la samarreta. La celebració de l'efemèride preveuen que s'allargui fins passat Nadal. La veritat és que és una gespa que va ser la primera que es va muntar aquí a Europa, ens van comentar, i no té cautxú, té un silici, que n'hi diuen, que és una terra molt petita, i la veritat és que els primers partits i els primers entrenaments era molt raro, però la veritat és que va superbé, quan plou no hi ha vessals, roda superbé la pilota i a l'hora de moure't el silici està una mica alt, com que és bastant nou i es tracta que vagi baixant mica en mica la utilitat del camp. Tot el feedback que hem rebut ha estat positiu, tant per jugadors, pares, que arribava a final dels entrenos i arribaven plens de gespa a casa i sobretot ho han agraït molt, que aquesta gespa, clar, no s'enganxa, al no tenir cautxú no s'enganxa gens. La idea, és que aquesta samarreta ens pugui durar uns quants anys, perquè això de canviar la samarreta cada any no hi ha prou pressupost. Carles Garcia deixa la direcció del Museu del Ter de Manlleu, que va assumir des de la seva obertura ara fa 20 anys, per posar-se al capdavant del Museu d'Història de Barcelona. El substituirà amb caràcter provisional Pere Casas, tècnic de patrimoni del mateix museu. Ara fa 20 anys, Carles Garcia va agafar la direcció del que llavors era el Museu Industrial del Ter de Manlleu. Ara s'acomiada havent convertit el Museu del Ter en un símbol de la identitat de la ciutat, que explica no només la industrialització i la societat d'entre els segles XIX i XX, sinó tot el Manlleu que ha vingut després. I és que Garcia, a partir de dilluns, assumirà el gran repte de dirigir el Museu d'Història de Barcelona. El que deixo, jo crec que és un museu ben articulat socialment, amb moltes relacions amb el teixit social de la ciutat, amb moltes relacions amb el teixit educatiu, un museu amb una vocació educativa i amb una vocació d'intervenció en aquest àmbit molt important i amb unes xifres també molt significatives. Una altra de les coses de les que ens sentim orgullosos és de les relacions que hem establert amb les entitats de Manlleu i també de la comarca, però sobretot de Manlleu,
amb innumerables exposicions i innumerables projectes documentals, no?, en els que la gent de Manlleu ha sigut protagonista, no? El relleu de Garcia es planteja en clau interna. Mentrestant, Pere Casas, historiador i tècnic de patrimoni del museu, assumirà les seves funcions. Una de les tasques més importants per mi que ha dut a terme en Carles al museu ha estat que no ha estat una direcció gens personalista, sinó molt d'equip, i això fa que, en les condicions en les que estem ara, podem cercar el nou director dins del museu. Un dels projectes que Garcia deixa sobre la taula és el d'una possible ampliació del museu aprofitant l'edifici de l'antiga planta potabilitzadora d'aigua de Manlleu situat just al davant. I aquí tenim un projecte que a mi m'agradaria que algun dia vegués la llum, no? I crec que el museu ho necessita perquè ara ja fa 20 anys de la inauguració i crec que estaria bé un nou impuls en aquest sentit. Després de 20 anys, Carles Garcia deixa la direcció d'un museu del Ter que porta, sens dubte, la seva empremta. Els avets tornaran a omplir Espinelves aquest cap de setmana. La 43a edició de la fira començarà aquest dissabte i s'estendrà fins al pròxim 8 de desembre. La vila es prepara per celebrar un dels esdeveniments més esperats de l'any, amb l'avet com a protagonista i amb una programació complementària que inclou activitats com tallers de màgia, pintacares i tir amb arc. L'avet d'or aquest any serà per Sor Lucía Caram i la música no hi faltarà amb els grallers de Banyoles i els del Montgrí. Com cada any, el poble espera milers de visitants durant tota la setmana. Aquest dissabte acaben les jornades Miquel i Martí Pol de Roda de Ter després de tot un mes amb activitats relacionades amb el poeta. Un dels projectes que s'ha ajornat és la presentació del fons fotogràfic. Després d'un mes de novembre dedicat al poeta rodenc, les jornades Miquel Martí Pol acabaran aquest dissabte. La Fundació Miquel Martí Pol, que és l'organitzadora de les jornades, es va constituir el 17 de novembre del 2006 i té com a finalitat contribuir a la consolidació del llegat cultural, educatiu i social del poeta Martí Pol. Des del consistori de Roda de Ter valoren positivament les jornades d'enguany. Cada any estem molt contents de les jornades. Són un èxit de participació, però no pel sol fet de les jornades, sinó perquè la feina que es fa amb la Fundació al llarg de l'any de la recuperació del llegat, de la promoció de la figura, agafen i és el punt alt, no és que siguin unes jornades bolet un cop l'any, sinó que són el punt àlgic de la feina de la Fundació, que esdevé al llarg de tot el mes de novembre, coincidint amb el que ja sabem que és l'aniversari de la mort de Miquel Martí Pol. Pel passat 14 de novembre estava prevista la presentació del fons fotogràfic de la Fundació Miquel Martí Pol i l'acte s'ha posposat fins a una nova data. Es tracta d'un projecte d'ordenació i digitalització que consta de les aportacions de fotografies de diverses fonts relacionades amb el poeta i que recull més de 2.000 imatges. Majoritàriament són inèdites, que testimonien tant la vida privada com pública de l'autor. De moment no tenim nova data, hem tingut més fotografies i finalment problemes tècnics de drets d'imatge ha suposat més feina del que en un principi havíem pensat i ho farem tranquil·lament més endavant. La Fundació gestiona la Casa Groga i la Casa Miquel Martí Pol, la qual segueix en procés de museïtzació. Ara han finalitzat la segona fase del projecte i s'està fent la revisió de la fase 3 i 4. Que seria l'adaptació per ser visitable i la incorporació de tots els elements museístics i de tot el material. Llavors aquí s'estan fent un ajustament dels projectes perquè acte seguit, perquè és un projecte fet ara ja porta un cert temps, actualitzar preus, actualitzar el que necessitem i el que no, i el que ens permetrà és ens permetrà anar a buscar finançament per anar-les aconseguint. Les jornades Miquel Martí Pol clouran dissabte a les 10 del matí, en què es farà una sessió formativa amb una explicació de recursos educatius i taller pràctic en el marc dels cursos de formació de com acostar els clàssics catalans a l'escola primària. I a les 9 del vespre, al Centre Cultural Can Costa i Font de Taradell, es farà un recital de poemes de Miquel Martí Pol de la mà de Maria Dolors Izquierdo, David Sala i Miquel Vilardell. Acabem l'informatiu d'aquest divendres. Nosaltres tornem dilluns. Bon cap de setmana.